Són les 7 del matí. Benvinguts a una nova edició del nostre informatiu. La declaració el dissabte 14 de març de 2020 de l'estat d'alarma a causa de la pandèmia va suposar un abans i un després en les nostres vides. Tots recordem amb qui passàrem aquelles primeres hores d'angoixa i d'incertesa. Sabíem que vindrien setmanes molt complicades. Teníem al davant un repte immens i era el moment d'actuar junts. Els gandians vam reaccionar amb una disciplina i una responsabilitat admirables. Vam buidar els carrers i hem arrimat el muscle cada vegada que ha sigut necessari. Un comportament exemplar que ha ajudat a mantindre per davall de la mitjana el nombre de contagis. Gandia trau el seu coratge sempre que les circumstàncies es posen en contra. I de cada crisi hem après lliçons que ens han fet millors i més forts. L'últim any hem après que els professionals sanitaris són el millor patrimoni que una societat pot tindre. Ens vam adonar que els nostres majors continuen tenint molt a ensenyar-nos i que la valentia dels més menuts és enorme. I qui anava a dir-nos que evitar el contacte amb els nostres era la millor manera d'estimar-los? Vam ser conscients que la fortalesa d'una ciutat es mesura per les ganes de tirar endavant tots junts. Ningú sap com serà el dia de demà, però sí com volem afrontar-lo, amb generositat, cohesió i empatia. Benito? No oblidem tot el que hem après al llarg d'aquest any. Continuem demostrant que Gandia pot superar qualsevol desafiament si ens mantenim units.